Manel Uller, benvingut a Terrícoles, professor d'Història i Cultura de la Xina Moderna i Contemporània, on s'ha pogut veure Fabra, coordinador també del màster d'Estudis Xinesos, traductor, assagista, poeta, i ara també acabes de publicar a l'editorial Petit Fragmenta, a l'editorial Fragmenta, aquest Tao, Fragments del vell camí xinès del mestre Lao Tzu, amb la Neus Caamanyo com a il·lustradora, que és, per dir-ho ràpid, una temptativa d'explicar la filosofia del taoisme, aviat has dit, per tots els lectors, singularment, m'imagino que els nens, no? Sí, sí. Sí, és un projecte que quan l'editora me'l va proposar li vaig dir que em semblava que no era viable, que era massa difícil, i no, li vaig dir que no, li vaig fer una contraoferta, fer uns contes, no sé què, i ella hi va insistir i el seu nom hi hauria d'aparèixer, perquè realment la idea era de capturar algunes imatges força, la part més, diguem-ne, sensible del llibre, i això sí que per aquí es podia agafar, no? Quan vas mirant els diferents gairebé aforismes, no?, que apareixen il·lustrats, sorprèn o pot sorprendre la quantitat, com dir-ho, de certeses assumides, no?, que hi ha, que en origen poden venir del Tao. Me n'he apuntat algunes, no? Quan no ho busques, ho trobes. Això, que és gairebé el lloc comú a la cultura occidental, resulta que ve també de l'oriental. No? Sí, sí, de fet, també vaig buscar no exotitzar el llibre, per dir-ho així, i és cert que en el llibre hi ha una mena de, podríem dir, de saviesa o de forma sapiencial que podria ser la d'un pagès d'aquí o de les nostres pròpies tradicions o d'un aforisme clàssic, i si no tingués el títol Tao i alguna referència podria no ser un llibre estrictament xinès, en el sentit que hi ha uns coneixements que són universals, universalitzables. Exacte, o que hi ha altra gent que fins i tot la cultura popular ha integrat en múltiples formes, perquè un d'ells m'ha fet molta gràcia, una muntanya, el paisatge, les il·lustracions de Neus Caamanyo són extraordinàries, i explica, no?, l'aigua és sàvia i es pot adaptar, s'adapta a un got, s'adapta a una muntanya, pensa, això és Bruce Lee. Això és aquell anunci de... Sí, sí, de fet, el Bruce Lee bevia molt d'aquest tipus de filosofia. Sí, sí, allò, Be Water i tot això. Sí, sí, sí. Escolta'm, el Tao, com podem explicar-ho, no només als nens, a través d'aquest llibre, és un camí d'espiritualitat, de saviesa, de tranquil·litat, d'esperit, una barreja de tot plegat? Sí, és complicat, perquè, de fet, és un llibre que en la primera frase del llibre diu: el Tao que es pot explicar ja no és el veritable Tao. És una mena de cosa que quan comences a tenir s'escapa. És un corrent filosòfic, diguem-ne, que té molts vessants. Per una banda, inicialment és un conjunt de llibres de filòsofs antics, clàssics, dels primers segles abans de la nostra era, per dir-ho així, a la Xina, i després que acabaran desenvolupant també unes certes dimensions religioses, però bàsicament quan parlem del taoisme parlem més aviat del que se'n diu el taoisme filosòfic, i és una cosa, és un tipus de filosofia que connecta, en certa mesura, podem relacionar amb dites filosofies gregues, amb el món heraclitià, això que tot està fluint, i diguem-ne que té diferents vessants, però és una forma sapient. També la filosofia xinesa és molt un art de governar i de governar-se, i aquí seria com un art de no governar i de no governar-se, és a dir, és una mica el deixar que les coses flueixin, el no interferir excessivament, és un adaptar-se, saber com actuar en funció del que està succeint, etc. I preguntar si el mètode, diguem-ne, fins i tot epistemològic del taoisme veu també d'aquest tipus de contradiccions que en el llibre formules, no? És un pensament, una aparença de contradicció. Per exemple, diu, quan tot és tan complicat, no costa gens fer-ho. A vegades hi ha aquest punt que també ho tenen els aforismes ben resolts, no?, que t'hi fa pensar dues vegades. És a dir, què m'estan dient aquí? Sí, sí, sí. Sobretot el llibre del Tao és molt, diguem-ne, gairebé són com a poemes i moltes vegades són com una mica paradoxals o sorprenents, i amb una forma d'expressar-se que després heretarà l'adaptació del budisme a la Xina, el budisme zen, que té aquest tipus del koan, aquest tipus d'aforisme, allò, quin so fa una sola mà quan aplaudeix, aquest tipus de ser, és una mica trencar-te la lògica. I a vegades en el taoisme també hi ha una mica això. Quina diries, Manel, que ha estat l'herència, com han rebut aquesta filosofia les diferents sorpreses? Fa anys que en alguns àmbits, fins i tot amb un cert esnobisme, he de dir, sobretot de la gent de Hollywood i així, les filosofies orientals les han adoptat, m'imagino que per la via del reduccionisme, en el seu modus vivendi. Què és el pitjor que han fet i com podríem redreçar per trobar, per dir-ho així, un Tao més autèntic? Sí, és una mica comú la difusió de totes les formes de pensament i de religiositat
oriental o asiàtica, que a vegades han tingut una projecció internacional que en alguns moments ha generat, diguem-ne, síntesis o recepcions interessants, i a vegades també s'han com a convertit en receptes, allò del supermercat espiritual, que se n'havia dit també. Llavors, sobretot a partir dels anys 60, els moviments hippies, etc., o ja abans dels 50, el Jack Kerouac, etc., i abans, hi ha tota una recepció també en el món dels artistes, que té potser més interès, però després hi ha aquesta mena de receptari New Age, molt com agafo això perquè em va bé, és com si fos una peça de roba a l'armari que te la poses perquè et serveix. I llavors, bueno, això no deixa de ser moltes vegades inclús una allunyar-se de la massa del que realment és en l'origen, això, no? I que segurament faria posar les mans al cap, no?, als practicants. Sí, a més, clar, inclús el mateix, per exemple, quan parlem taoisme, aquest isme, i en les categories xineses és una mica... perquè no és una cosa tancada, que dius, mira, aquests són els taoistes, és un conjunt de llibres, un conjunt de pràctiques, més l'escola del Tao, i no té un sentit aquest isme que dona com si fos un conjunt de preceptes o una organització, no hi ha res semblant. Uh-huh. I moltes vegades un xinès li preguntes quina és la teva religió o tal, és una pregunta que per ells la majoria no tindria gaire sentit, perquè són molt sincrètics i tenen influències taoistes, budistes o confucianes, etc. Tu expliques també en aquest llibre que una de les teves, segurament la porta d'entrada pel teu interès per la cultura xinesa ve de la poesia, o va néixer en origen lligat a la poesia antiga. Mm-hmm. No? Tu també has antologat un volum de poesia clàssica, Pedra i Pinzell, mm-hmm. i, per tant, vas entrar a través dels versos a la cultura xinesa i vas quedar-hi atrapat. Ja. Sí, hi havia un llibret d'una traductora pionera al castellà que es deia Marcela de Juan, que havia viscut a la Xina i m'agradava molt la poesia xinesa, després també la cal·ligrafia, em sembla interessant, i una mica per casualitat havia acabat la carrera, em vaig posar a estudiar xinès en funció d'aquest interès, però pensant que l'any 86 que jo no tenia cap utilitat, però que m'interessava i m'agradava, i després sí que doncs, he anat perseverant i he anat seguint amb això. Què té la poesia xinesa que et va seduir? És a dir, quina condensació, quina síntesi, o quins coneixements, o quina bellesa, o quina forma poètica et va interessar més? És una poesia que és molt, entra molt pels sentits, és a dir, per això, per exemple, li va interessar molt a Ezra Pound, el moviment aquest que va fer d'una poesia molt sensorial, i és una poesia que és com a molt minimalista, també, és a dir, a partir de pocs traços, de poques informacions, transmet, més que idees o emocions, transmet sensacions i percepcions. És una mica... Llavors, en canvi, és molt subtil, llavors té molta gràcia, en aquest sentit. No sé si és assimilable a una forma poètica oriental tal vegada més coneguda aquí, que és l'haiku, no? I tota aquesta forma de captar en pocs versos un instant. Sí. De fet, el haiku està molt connectat, sobretot amb el jiujiu, que és un gènere curt xinès, que és com un precedent, perquè també és aquesta de... El haiku, els japonesos a vegades són com més, ja, més enigmàtics, a vegades, però té aquesta cosa de capturar un instant, d'una poesia molt de més que... això, de construir grans... També hi ha poesies llargues i èpiques, etc., però si no són més aquesta mena de miniatura i de transmetre un paisatge que a partir de quatre traces sembla que no passa res, doncs et transmet alguna sensació, alguna emoció especial. Clar, és dels casos en els quals jo crec que l'interès del teòric o l'assagista i del practicant pot, si més no des de fora, diferir o en aparença pot fer-ho, perquè ara pensava en Bratislava Bucarest, el teu poemari és un poema discursiu de molts versos, sí, sí. Amb la qual cosa no sé si la lectura de poesia xinesa en la teva pràctica com a poeta no et va influir directament. Sí, aquí va ser potser per fugir, perquè jo havia fet dos llibres anteriors, he fet un cada dècada, és a dir, que són molt... que és de bandera liberiana, i l'altre, el Mirall Negre, que en aquell cas sí que eren com a poemes molt breus, haikus, i en un cas també amb una petita prosa que el posava. Llavors aquí va ser com el repte d'escapar aquesta mena de minimalisme que també jo havia practicat i provar de fer una poesia discursiva, diguem això, una poesia riu, podríem dir, en aquest sentit, però sí, escapant al model aquest. Tot i que hi ha influències, i per dintre hi ha també coses xineses o coses de pensament xinès, però el model era més un altre. Clar, és inevitable, no?, que quasi... Sí, també a vegades vols escapar al mimetisme, dir, mira, aquest és el de la cosa xinesa. Exacte. I quins poetes creus que
que val la pena que siguin més coneguts aquí, perquè tinc la sensació que, si més no, així, fins i tot costen els poetes japonesos, parlàvem dels haikus, però en general els xinesos, crec que encara més, malgrat els intents voluntariosos de persones com tu que han traduït i han dialogat alguns poetes, què ens hauria d'arribar més enllà dels noms que ens arriben? Clar, ens ha arribat molt la poesia Tang, de la dinastia Tang, que és aquesta, potser que correspon més a aquest model que apuntava, una poesia molt paisatgística, molt subtil, molt tradicional. Els poetes Li Pai, Tu Fu, Wang Wei, que són els clàssics, o Pai Jui. Aquests ja de per si són molt interessants, i també hi ha la dinastia següent, el Song, que hi ha una escriptora, Li Qingzhao, per exemple, que és molt interessant, que és de les poques dones canonitzades, és a dir, perquè hi ha escriptores xineses, ja en el període clàssic. Clar, la Xina era un lloc on per arribar al poder havies d'escriure poesia, però els lletrats, els mandarins, s'examinaven, eren els que sabien de lletra i s'examinaven, diguem-ne, a partir d'un coneixement dels cànons clàssics i també de fer poesia, fer textos. I les dones, com no podien arribar al poder, en principi estaven excloses d'això. Però a partir d'un moment va començar també a haver dones literates, dones escriptores. Llavors, aquest és un cas també interessant, Li Qingzhao. Clar, hi ha una altra cosa que és la poesia actual, que també hi ha coses interessants. Ja, per exemple, per la revista Reducció estic traduint uns poemes de Xi Chuan, que és un escriptor xinès contemporani, és molt interessant, que parla de mosquits, de formigues, és una cosa molt, molt curiosa. Fa uns poemes en prosa molt sorprenents i molt, molt interessants. I jo penso que també hi ha un escriptor, Pei Tao, i alguns que han vingut aquí al Festival de Poesia Xinesa, el Festival de Poesia de Barcelona ha portat escriptors xinesos i alguns els han anat traduint quan venien, i coses interessants. Però creus que hauríem de, com a expert, a més a més, a la cultura xinesa, que hauríem de necessitar, per dir-ho així, apèndics o epílegs, llarguífics de llibres per, sobretot, traduir, penso més en referències, més que no pas, evidentment, en el text, en referències culturals. I creus que per entrar en la poesia i a la literatura xinesa en general, necessitem, al marge de la traducció, un context cultural, una bona didascàlia, en aquest sentit? Hi ha coses que sí, però jo aquí som més de l'escola, hi ha un sinòleg i que es diu Jean-François Villeter, que ell tendeix a dir hem de traduir i hem de tractar aquests textos com a textos no exotitzats, no a base de moltes notes i molt de, diguem-ne, és molt singular, perquè és molt, molt, molt xinès, sinó que inclús els clàssics del pensament són i podem trobar el que tu apuntaves, i puc trobar un tipus de reflexions que també les trobaríem aquí. És a dir, que hi ha obres que sí que sense un context històric, perquè estan més... A vegades hi ha llocs comuns o referències històriques. Jo, per exemple, quan vaig fer l'antologia aquesta Pedra i Pinzell, ja vaig triar aquells poemes que justament no requerissin aquest tipus d'afegits explicatius o de tenir un context estètic, cultural, perquè si no dius, lleixo el poema i no em diu res o no acabo d'entendre què està passant. No? Buscar aquells que són més universalitzables en aquest sentit. I diries que hi ha un... és a dir, que perquè es doni tota aquesta recepció hem de tenir per descomptat una indústria editorial preocupada per rebre-ho, no? Creus que en aquest sentit, al marge de Fragmenta, que per sort es dedica a la cultura de les religions de manera militant, doncs tenim bones editorials que ho facin amb això? Ara comença a canviar, però és cert que no només en català, sinó en castellà, la traducció, per exemple, de llibre xinès s'havia tendit molt a la traducció indirecta. És a dir, per exemple, inclús dels llibres contemporanis, quan el Cao Xingyi va guanyar el Premi Nobel, doncs de seguida van agafar la traducció francesa i pum. És a dir, que hi ha poc... És cert que també no hi havia... És un peix que es mossega la cua, és a dir, no hi havia un cos de traductor o un grup de traductors que poguessin professionalitzar-se, perquè hi havia poca feina al respecte i llavors, quan els hi corria pressa, doncs acabaven tirant de la... I ara sí que hi ha les editorials que estan ja traduint directament del xinès, hi ha gent jove i gent que s'hi està dedicant i que ho fa molt bé, i per tant, i després editorials que estan movent-se, inclús editorials aquí catalanes que estan buscant d'editar clàssics i el mateix, això mateix que va fer l'Alba, l'editorial Alfa, en Impuls del Raúl Garrigasait, etc. Has recordat, diria que va ser Ciruela que publica El viatge del rei mono. Sí, sí, sí. És una d'aquestes gran novel·la èpica. El Quixot oriental, no? Sí, sí, sí. Sí. És una història molt d'aquests novel·lots clàssics que no s'acaben mai, van editar com en tres volums,
episòdica, però és... De fet, aquí surt els famosos dibuixos animats del Son Goku i tal, venen de la novel·la aquesta, que és un mico que acompanya un monjo que fa un viatge a buscar els sutres a l'Índia, i quan el recull resulta que a mig camí els obre i no hi ha res a dintre, a la capsa que li han donat. Però són totes les aventures del mico. I és aquestes... d'aquestes obres que clar, traduir això és una aventura, perquè són 2.000 i escaig pàgines, això en castellà ho han fet. En paper bíblia, és una inversió, sí, cosa que l'haurà molt. Sí. Potser falta en català, potser sí. No? Sí. Clar, un dels àmbits importants dels quals poden sortir, no només a traductors, sinó estudiosos de la cultura xinesa, tu el coneixes bé, es tracta de la universitat, no? Mm-hmm. Em preguntava si és a la Pompeu Fabra, la feina que feu des del màster, també, doncs hi ha aquesta pedrera d'estudiants i de futurs traductors i de gent interessada en la cultura xinesa aquí a Barcelona. Sí, de fet aquí, no hi ha, a diferència d'altres llocs d'Europa o del món, no hi havia una tradició d'estudis asiàtics, xinesos, japonesos, llarga, i és sobretot a partir dels anys 90 o 80 que comença a haver alguna cosa, i llavors, especialment fa 10-15 anys que primer vam estudis de segon cicle, després alguns graus o màsters dedicats a Àsia Oriental, Xina, Japó, comença a aparèixer tant, a més, beques i possibilitat doncs, a fer estades allà, i per tant un salt molt gran en conèixer no només en el camp de la traducció, sinó també doncs, d'estudis en molts camps o inclús a nivell professional, és a dir, professionals que estan treballant amb uns coneixements ja sobre el país, etc. I sí, també hi ha investigadors que estan fent coses per bandes diferents. Tu en l'àmbit de l'assaig, que també hi has treballat, vaja, tens diferents volums divulgatius, no? En un d'ells, el de l'editorial Eumo, hi ha una, no sé si dir-ne crítica, però sí que en part expliques que hi ha una visió massa parcial, potser, és aquí, és d'Occident, no? És un volum del 2009, jo diria. Crec, 8 anys més tard, diguem-ne, això ha canviat, o aquesta visió parcial que es té a la Xina, com aquella mena de, com diu el tòpic, el gegant asiàtic, està allà i encara en sabem la meitat de la meitat. Sí, diria que per la importància i l'ascendent que té sobre nosaltres encara en sabem massa poc, saben molt més ells de nosaltres que nosaltres d'ells, ni que fos a nivell interessat, és a dir, a la mesura que és un país que cada cop més ja no és un lloc llunyà, que passen algunes coses de tant en tant en els eventes, sinó que qualsevol decisió econòmica, qualsevol moviment cultural o social que fan allà repercuteix, perquè té un paper important, inclús geoestratègic. Llavors, hi ha massa poc coneixement general, és a dir, o massa poca inclús presència mediàtica, literària, assagística, és a dir, per exemple, el volum de coses que es tradueixen a França de l'àmbit xinès és un dels jocs on en general tradueixen molt i té molt d'interès, però no és equiparable, no? I després això, la presència en premsa, en televisió, etcètera, és molt, molt minsa encara respecte a altres llocs del món, i sobretot el que ens interessaria saber-ho per allò, pel pa que s'hi dona, per la influència que té entre nosaltres. I, en canvi, la paradoxa és que, a l'inrevés, hi ha una presència de la cultura xinesa aquí a casa nostra, tant en població com en establiments i tot plegat, cada vegada és més gran. Sí. Justament aquests dies he estat escrivint una cosa sobre els xinesos a Barcelona i entrant-hi una mica, i realment és molt interessant, perquè és la segona comunitat de Barcelona, que ja més són italians, de gent que no és aquí, però 80 i més és una hostiesa. Però de comunitats extraeuropees són pakistanesos i xinesos, estan gairebé a la part, són uns 20.000, i és una comunitat que és molt interessant, està molt, molt dispersa i molta influència. Hi ha molts tòpics al voltant i moltes llegendes urbanes, etcètera, però és una molt emprenedora, molt... amb iniciatives molt interessants. Al barri Fort Pieng, per exemple, hi ha unes iniciatives per integrar el comerç xinès i el no xinès amb associacions comunes, i munten actes i munten activitats. És a dir que és interessant. Has dit que hi ha molts tòpics, certament. Et convido a desmentir-ne un que parla d'una comunitat molt tancada. És a dir, què volem dir quan sentim a dir que és una comunitat molt tancada? Sí, és clar, és una... Per exemple, els xinesos, la majoria han arribat relativament tard, és a dir, l'any 92 hi havia menys de 1.000 xinesos, és a dir, que eren molt pocs els xinesos a Barcelona, a Catalunya, no arriben a 1.000.
i el 2000, sobretot a partir de fa 10 anys, 15 anys, que ha crescut molt. I per tant són gent que ha arribat fa relativament poc temps, que s'han dedicat molt a treballar intensament, a muntar el negoci que sigui, la botiga, el bar, el que sigui. I no han, però, per exemple, els que han començat a tenir negocis de cara al públic, els que tenen el bar Marcelino, que ja estan servint tapes i no sé què, i han donat conversa als clients, o l'altre dia parlava amb una periodista que estava treballant en una cosa sobre sobre una senyora que està amb el tema de les ungles i això, i unes converses, i és a dir, que quan trenquen el gel o quan es veuen, quan poden sortir. I després hi ha també una generació jove, amb alguns joves xinesos que hi ha per aquí, han muntat actes al CCCB, van portar una sexòloga, i van omplir allò amb 200 i pico, uns xineses, un parlant sobre el travestisme, no sé què, 200 i pico. Van muntar un festival de cinema aquí, el Litchi Festival de cinema xinès, iniciativa d'un jove xinès aquí, i van muntar amb Fenòmena, amb els cinemes, bueno, amb diferents cinemes i centres cívics, és a dir, que tenen també una voluntat de fer activitat cultural. És a dir, que, i després quan mires altres bandes, és cert que tenen molta, un sentit de pertinença ètnica molt fort, és a dir, pertinença cultural, són xinesos allà on van, és a dir, reprodueixen les formes de d'entretenir-se, d'estar connectats a les xarxes xineses, és a dir, que no deixen de ser xineses, però això no vol dir que no, sobretot segones generacions, pues, que, no, que no hi hagi una participació en la societat com qualsevol altra. I el camí a la inversa, ara recordava, Manel, quan a la universitat, finals del segle XX, es deia, corria la brama que si estudiava xinès, tu estudies xinès, que això et garantirà que si vas cap allà tens feina segur, perquè molt poca gent hi va, necessiten català, necessiten traductors, tot això. Això ho podem mantenir o formar part? Ara hi ha un cert... és cert que jo, per exemple, molts estudiants que anaven allà a fer una estada o fer una beca o fer un intercanvi, a vegades es quedaven i podien quedar-s'hi, perquè podien anar trobant feines... clar, el sistema i les formes laborals d'allà són bastant dures, bastant, diguem-ne, esclaves de quantitat de treball, etc. Però al mateix temps és molt estimulant i és un món, diguem-ne, que t'obre moltes portes i sí, hi ha molt... És cert també que el règim xinès en aquests últims anys ha endurit les condicions de, per exemple, això de residència. Abans era una mica, si no tenies, sorties a Hong Kong i tornaves, i bueno, hi havia moltes maneres d'anar prolongant una situació que no era exactament, diguem-ne, amb un permís indefinit de treball, però podies anar treballant allà i passar-t'hi anys i anys i no passar res. I ara comença a ser una mica més complicat, però tot i així sí que és un lloc on hi ha oportunitats, hi ha sectors, per exemple, hi ha molts joves arquitectes que han anat per allà perquè els interessa molt, sobretot els arquitectes europeus, per la dimensió més estètica, és a dir, pels acabats i per la dimensió estètica dels edificis, com un valor afegit, i llavors contracten joves arquitectes aquí. Mm-hmm. Hi ha diferents professions que sí, que troben feina, sí, sí. Queda clar, els joves arquitectes que t'estiguin escoltant, que s'ho apuntin. Si t'aves abans al cas del cinema, que és un àmbit que tu també has treballat, crec que en vinculació també amb Casa Àsia, oi? Què ens, igual que et demanava per recomanacions de poetes o d'autors del cinema xinès més interessant o que tu t'ha interessat més particularment, què ens recomanes? Clar, ens han arribat molt alguns, o van arribar bastant, en cert moment, els de la cinquena generació, els directors com Zhang Yimou, Chen Kaike, llavors aquests estan bé, sobretot el que van fer als anys 90 i tal, però tots actuals, per exemple, hi ha un director de cinema, el Jia Zhangke, que és un director, jo trobo com molt interessant, amb un cinema que està a vegades a la ratlla entre el documental i la ficció, i té pel·lícules realment molt, molt, molt interessants. En cinema documental hi ha un que es diu Wang Ping, que realment també està molt bé, ha fet coses molt bones. Clar, després hi ha el cinema de... el cinema, diguem-ne, de més... de Wuxia, que se'n diu aquest d'espadachins i tot això, o el cinema de Hong Kong. Clar, el cinema de Hong Kong hi ha directors ja força coneguts, com Wong Kar-wai, que té coses que han estat molt bé. I jo sé que hi ha també algun director taiwanès, hi ha un que es diu Hou Xiaoxian, que realment és un director molt, molt... ha connectat molt amb el cinema francès d'autor, i inclús ha fet coproduccions, però té coses que estan molt bé. Però no sé si, de la mateixa manera que sovint diem, no?, que la literatura sovint és més útil per conèixer una societat i la seva cultura, que no pas un assaig,
el cinema també funciona, és a dir, si un mira una bona pel·lícula xinesa d'algun d'aquests directors que ara esmentaves, pot fer-se una idea aproximada de com viu a la Xina? Pot ser una manera de projectar-se. A vegades sí que és cert que, sobretot en coses xineses, i passa també en literatura, tendim a vegades a llegir les produccions culturals d'allà com si fossin documents, com a documentals o documents històrics, i dic, això és el que és. I no deixa de ser una creació d'un autor. Una ficció. Una ficció. Però, bueno, de vegades sí que és una manera també d'entrar en el món imaginari o de veure realitats. Perquè també, per exemple, hi ha tota una generació d'autors com aquest, el Jia Zhangke, però n'hi ha d'altres, que són molt de buscar una retratar les realitats que no retrata el discurs oficial. Llavors, per això deia que estan una mica al ratlla del documentalisme, perquè estan mostrant com cares fosques a la societat o submons. Llavors, en aquest sentit, sí que, clar, com són molt de retratar singularitats de les ciutats o del món del camp, tenen interès en aquest sentit. Manel, abans d'acabar amb el llibre del Tao, amb aquesta aproximació que has fet, també he descobert que practiques Tai Chi. Sí. Què ens pot ensenyar i en què ens pot millorar la vida, la pràctica del Tai Chi? És un art marcial que a vegades sembla que sigui només una cosa molt... però també és una forma de defensa, diguem-ne així. Però sobretot és un art marcial de salut, perquè és equilibrar, flexibilitat, o sigui, té una forma de moure's, diguem-ne, que té aquestes virtuts, també de consciència del cos, d'equilibri del cos, i diguem-ne, també també és una manera de lligant-ho amb la concepció de la medicina xinesa, d'anar activant una mica la circulació, és a dir, evitar la tensió, i també té una dimensió com meditativa, és com una mena de moure's i estar observant el que està succeint sense cap volada estrany. O sigui, té una dimensió marcial, una dimensió de salut i una dimensió més com meditativa, les tres coses alhora. Exacte. Però també és una part de com fer caure el que et ve i com tombar-lo per terra. De moment, la tercera, la meditativa, crec que és la que més ens convé en el ritme d'aquesta Barcelona del 2017, de les acaballes, si més no. Manel Oller, moltes gràcies per aquesta aproximació tan bellament dibuixada per Neus Caamaño al Tao i al Camí del Tao, per tots els públics i per tot el que fas per la divulgació de la cultura xinesa i per la teva pròpia poesia. Gràcies, Manel, fins demà. Moltes gràcies. A reveure.